dir, bueno, que a part de que hem vist, també volem reconèixer i aplaudir l'iniciativa de l'Ajuntament respecte a les obres del carrer Migdia. Però sí que és veritat que en el nostre sector, després de 3 anys de suportar pèrdues econòmiques, molèsties, dificultats en l'accés de molts comerços, vostès sempre ens han demanat paciència. L'hem tingut, però després de 3 anys se'ns està acabant. Nosaltres creguem que des de l'Associació de Comerciants sempre hem estès la mà per qualsevol cosa que es pogués col·laborar, que podríem fer Ajuntament i Comerç, i la nostra pregunta, bueno, és que quan ens començaran a tenir en compte en les campanyes de promoció de la ciutat.